pues fa uns anys havíem d'anar a París. Havíem d'anar la meva millor amiga, la Cara és la meva cunyada, Josep Francesc i jo havíem d'anar a París. Però ell no va poder venir perquè es va deixar el DNI a dintre de la maleta. Si hagués agafat l'avió, crec que aquesta casualitat que trobes a la vida perquè ha de passar així. O sigui, jo crec que llavors res i després tot. No estaríem on estem. Si hagués vingut al viatge no estaríem aquí. I tothom et pregunta, n'estàs segur? I contestes amb una rialla i fas la broma. Però realment, la resposta és fàcil. Sí, n'estic més que segur. I d'aquell inici innocent, que no sabíem on aniríem, passàvem a viure junts al cap d'un bon temps. Ens seguíem entenent. A poc a poc s'anava fiançant la relació i anàvem veient que estava clar que som l'un per l'altre. Necessitem algú que ens complementi. I per a mi, ets tu la persona que ho fa. Vull estar sempre al teu costat. Gaudir de tu a cada moment. Poder viure tots els moments de la meva vida amb tu, fins i tot els que no són tan bons. La casualitat, el destí, ens tornem a trobar. Aquesta vegada no necessitava DNI. Et vull donar les gràcies per aquests anys viscuts i que puc dir ben orgullós que he après molt de tu. Vull que aquest dia no se'ns oblidi mai, que hi hagi més dies com el d'avui, com molts dels que ja tenim dins el nostre cor, que puguem seguir disfrutant l'un al costat de l'altre. Per això estic. Per compartir-los tots, sense deixar-ne cap. Vull seguir fent-me gran com a persona i aprendre cada dia alguna cosa més. En definitiva, vull estar amb tu. T'estimo moltíssim. Deixa'm que t'anestesiï tota la vida. Al teu costat tot és millor, tot és més fàcil, perquè junts formem un gran equip. T'estimo molt. Deixa'm que t'emborratxi cada dia de la nostra vida. Sí, no, és un altre sentiment, no és sol una festa i alegria. Serà el millor dia de la meva vida. Fins ara el millor dia de la meva vida. No, crec que si el volguéssim tornar a repetir, no sortiria mai tan bé.